l'Ajuntament de València torna a treure a revisió un pla general d'ordenació urbana que afecta la nostra pedania sense informar-nos i sense comptar amb les nostres opinions. L'Ajuntament i la seva alcaldessa al capdavant respon a les nostres peticions amb un PCU emboirat, baix un núvol de desinformació, atacs al nostre territori i també, lògicament, amb el menyspreu a les persones que l'habitem. El nostre territori, el nostre poble i tots nosaltres som molt més que una línia traçada en un plano o uns ciutadans que només comptem per a pagar impostos i votar cada 4 anys. No anem a consentir, sense lluitar, que el nostre futur caiga en mans d'especuladors sense escrúpols, empresaris del taulell i polítics que ens han demostrat com actuen i com són. Per a nosaltres, la defensa de l'horta es converteix en la defensa d'aquells i d'aquelles que li donen vida, d'aquells i d'aquelles que són el resultat d'anys de treball i de cultura impulsada des de les nostres arrels i senyes d'identitat. I vulguin o no, som els verdaders referents locals. València i com a resultat tot el nostre país ha de créixer i desenvolupar-se, sempre tenint en compte aquestes arrels, sense trair d'on venim, però amb els ulls ben oberts cap a un futur que ha de ser sostenible i controlat i dirigit per nosaltres. Si aquest futur ens duu a la necessitat d'infraestructures que alteren la nostra vida, hem de ser nosaltres, en cooperació amb les institucions, els que en darrera instància conservem, conversem i decidim com es fa, quin impacte podem suportar i quin no és necessari. Cal pensar per un moment quin futur estem disposats a deixar a temps els que venen darrere, quin present i futur de contaminació i sense xarxes socials i populars volem oferir a una joventut que es quedarà sense referents dignes, autòctons i saludables. El poble de Castellar Liberal diu no, no i no. Prou d'especulació i d'avassallament. Prou d'un model polític i dominant que només es té en compte per a pagar i fer negoci amb els nostres béns. Senyora Barberà,